Hola, sóc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec, el podcast on comparteixo experiències, curiositats i moments de la meva vida a Suècia. Avui et parlaré una de les coses que més m'agrada d'aquí i que segur que et vindrà ganes d'adoptar el Fika. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. El Fika no és només una pausa per prendre un cafè. Una filosofia de vida i, per a molts suecs, gairebé una necessitat biològica. Si mai vens a Suècia i dius que no vols fer un Fika, és possible que et mirin com si haguessis dit que no t'agrada respirar. El Fika és un moment per aturar-se, per desconnectar de la feina o de la rutina i gaudir d'un cafè o un te i també alguna cosa dolça. Aquí és on entren en escena les famoses kanelbullar, aquells panets de canyella o qualsevol altre pastisset. Fins i tot tenen un que es diu catalaner, molt interessant. Però el Fika no és només menjar i beure, és una excusa per socialitzar. I això és curiós perquè, si coneixes els suecs, saps que no són precisament els reis de la xerrameca improvisada. Però el Fika és sagrat. En aquest moment es relaxen i fins i tot poden arribar a parlar més del compte, i sense beure alcohol. Parlant de cafè, sabies que hi va haver una època en el cafè va ser prohibit a Suècia? A mitjans del segle XVIII, les autoritats sueques van veure amb recel l'augment del consum del cafè. El 1746 es va emetre un edicte reial que imposava alts impostos al cafè i al te i sancions per al seu impagament, incloent la confiscació de tasses i plats. Posteriorment, el 1756, es va prohibir completament el consum de cafè al país. Aquesta prohibició no va ser ben rebuda per la població, especialment entre les classes altes, que van continuar consumint cafè de manera clandestina. Fins i tot es va desenvolupar un comerç de contraban al voltant d'aquesta beguda. Les autoritats van intentar diverses vegades erradicar el consum del cafè, però sense èxit. Finalment, la prohibició es va aixecar a principis del segle XIX i el cafè es va convertir en una part integral de la cultura sueca. Durant aquest període de prohibició, la paraula Fika va sorgir com una inversió de les síl·labes de la paraula sueca antiga per al cafè, kaffi. Aquesta pràctica de jugar amb les síl·labes era comuna en l'argot suec de l'època. Així, Fika es va convertir en una manera col·loquial de referir-se al cafè i amb el temps va evolucionar per descriure la pausa social per gaudir d'aquesta beguda. Parlem de rànquings de consumidors de cafè arreu del món. Segons dades recents, els països nòrdics lideren el consum del cafè per càpita. A continuació, et presento una llista dels principals consumidors de cafè per persona a l'any. En el número 1 està Finlàndia amb 12 quilos per persona. Segueix de Noruega amb 9,9 quilos per persona. Després ve Islàndia amb 9 quilos per persona. En quarta posició, Dinamarca amb 8,7 quilos per persona. Després li segueix Països Baixos amb 8,4 quilos per persona. I després, ja en la sisena posició, tenim a Suècia amb 8,2 quilos per persona. Si ens anem a Espanya, podem veure que la Asociación Española del Cafè diu que el consum per càpita del cafè a Espanya se situa al voltant de 4,5 quilos, 4 quilos i mig per persona a l'any. Pel que fa a Catalunya, les dades mostren un consum notablement superior de la mitjana espanyola. Segons un informe de 2016, les llars catalanes destinen un 33% més del seu pressupost a la compra de cafè en comparació amb la mitjana espanyola, amb una despesa per llar de 87,5 euros anuals enfront als 65,8 euros de la resta d'Espanya. A més, el consum del cafè en càpsules a Catalunya és un 73% superior al de la resta d'Espanya, la qual cosa indica una preferència per aquest format. Tornem al Fika. Perquè si treballes a Suècia veuràs que el Fika forma part del dia a dia. No és estrany tenir un parell de pauses al matí i a la tarda per fer un Fika amb els companys. I no és només un descans, és una manera de reforçar el sentiment de comunitat. És el moment en què la jerarquia desapareix i pots trobar-te al teu cap parlant de les seves vacances mentre es cruspeix un chocolate ball sense cap pressió. Vols fer un Fika? Doncs aquí t'explico com fer-ho. Primer de tot, trobar un bon cafè o un te. No cal que sigui res extravagant, però ha de ser una beguda que t'agradi. Després, acompanya-ho amb una cosa dolça. Kanelbullar, xocolate caca, xocolate ball... Qualsevol excusa és bona per menjar alguna cosa bona. Després, desconnecta del que estàs fent. Deixa el mòbil, o almenys intenta no mirar-lo cada 2 segons.
Després, gaudeix de la conversa. No és moment de parlar de feina. Aquí no es parla de feina, a no ser que sigui inevitable. I per acabar, pren-te el teu temps. No és un cafè ràpid, és un ritual. El fika no és només per la feina. Si quedes amb algú a Suècia, moltes vegades serà per fer un fika. És una manera informal i còmoda de socialitzar sense haver de comprometre's a un llarg dinar o sopar. El fika és una d'aquelles coses que et fan entendre millor la cultura sueca. No és només, com he dit, una pausa, és un estat d'ànim. És una manera de recordar que, per molt atrafegat que estiguis a la vida, sempre hi ha un temps per un cafè i una bona conversa. Així que ja ho saps, la pròxima vegada que tinguis un moment lliure, fes-te un cafè, agafa un pastisset i gaudeix del teu fika. I tu, ja has fet un fika avui? Moltes gràcies per fer-me companyia i ens escoltem ben aviat. I com sempre, la cançó del final. Sona el despertador, quin horror, ja és matí. La meva cara diu error, necessito el meu elixir. El fred de la finestra em mira amb mala intenció, però jo tinc un pla infal·lible. Escolta aquesta cançó. Ja pots ser rei o barrender, ministre o cambrer. Si a Suècia no fas fika, t'enviarem a l'infern suec. Fika o morir, no t'ho pensis massa. Cafè i canyella i un pastís que abraça. Fika o morir, deixa tot el que fas. Pren-te un descans que estàs fatal. Al treball tothom s'atura, ni el cap s'escapa. Si no baixes el fika, l'empresa et fa un ERE. El cafè flueix com l'aigua i el sucre és opcional. Però si no hi ha canel bulla, això ja és massa radical. Si tens pressa, tranquil·litat, és el moment de respirar. Pren-te un glop i somriu, que sense fika et faràs hostil. Fika o morir, no t'ho pensis massa. Cafè i canyella i un pastís que abraça. Fika o morir, deixa tot el que fas. Pren-te un descans que estàs fatal. La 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 la. Imagina un món sense cafè, sense galetes, sense bullar. No, no vull viure així. Fika o morir, que ningú es quedi sense ni un sol suec, ni un sol turista. Fika o morir, aquesta pausa és sagrada. Pren-te el teu cafè o marxa del país.